El conte a contar està per començar. Ja que sembla que a l'hora de la veritat, molts finals són un principi i gairebé tots els inicis sorgeixen de la fi d'alguna cosa. És que no hem passat tots pel tub? O estem tots tallats del mateix patró? Tasta, escolta, observa, toca. I si no ens volem tancar el nostre món interior, tampoc hauríem de tancar l'art. Ens caldrà activar-lo i posar-lo en moviment. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui, com diu el poeta, i via fora. Perquè mai hi ha hagut tan sols una vegada, sempre n'hi ha hagut moltes més.